Els dos animals que hi ha al capdamunt un goltor, buitre, diu, al costat un pelicà. El pelicà este que té la bolsa, esta, menja el peix, veritat que sí? Clar, el pelicà. El pelicà és un au que va a les zones humides, on hi ha moltes coses, arreplega el peix en una bolsa, se'n va al niu i allí té els pelicans, diguem que acaben de nàixer, que esmallats, esperant, comencen a picotejar i a buscar com aconseguir el peix que veuen que està aquí. I en aquest picoteig també produeixen fluix de sang, és una ferida. I llavors tu veus el pelicà moltes voltes que està fet de xina i té sang, i això els cristians ho van interpretar com que era una al·legoria de Crist. Mare de Déu, Crist, que va entregar la seva sang per a la redenció dels seus fills, que som els humans. Alerta, I què passa? Que tu vas per ell i en moltes esglésies, en molts llocs, veus que hi ha un pelicà. És un símbol, per això es dirà, eucarístic. La carn i la sang de Jesús que ens la dona als seus fills per a que ens alimentem físicament, sobretot espiritualment. L'altre dia, fa una setmana, estava jo a Luxemburg i a la plaça, una de les places principals, de repente em va cridar l'atenció, una cosa que m'havia cridat l'atenció en esglésies i tal, però ahir, en aquest cas, en una plaça, m'arriba i, en efecte, allí estava un pelicà. Luxemburg és una societat especialment catòlica.